famílies, benvingudes a aquest nou capítol. El capítol anterior va ser l'últim sobre la química de la felicitat. I, bueno, avui ja comencem el primer capítol sobre coses per ajudar confinats. Ara sí, dins capítol. Hola, famílies. Ens trobem en un tipus d'enquadre més íntim per poder-vos explicar alguna cosa que passarà en el capítol d'avui. Com us vam dir a l'últim capítol, deixem una miqueta enrere la química de la felicitat i entrem a explicar-vos un model de desenvolupament personal i social que anomenem model ISOC, que ens dona eines per aconseguir un ambient més harmònic, més segur, més constructiu i més empàtic, no només en l'espai familiar, sinó també en àmbits com l'empresa, els governs, les escoles, val? És un model que està implementant en diferents àmbits. Com ara estem en confinament, hem pensat que algunes eines d'aquest model ens poden anar bé per intentar fer més portable el temps que ens queda en confinament, que esperem que sigui el menys possible. Val? Per tant, en els pròxims capítols us anirem donant petits inputs molt clars, molt directes i esperem que molt pràctics del model ISOC que pensem que us poden anar bé. Sí, hem seleccionat aquelles eines que ens semblen més representatives per poder mantenir el clima de casa en les millors condicions possibles. Comencem pel sistema nerviós autònom. El sistema nerviós autònom, que dit així sembla una cosa rara, la Raquel ens explicarà què és i com funciona, però té molt a veure amb com ens tractem, com ens dirigim i com ens posem en situació d'alerta en cas de rebre un impacte que percebim com amenaça. Us farem 5 cèntims, només 5 cèntims, d'una teoria que es diu teoria polivagal, per al que vulgui conèixer més, que està desenvolupada per el doctor Steven Porges i la doctora Deb Dana. Ells parlen de com nosaltres venim amb un sistema nerviós autònom que és com si fos el nostre hardware que està programat per garantir la nostra supervivència. És a dir, llavors no ens podem desfer d'ell i no podem evitar reaccionar perquè és autònom, va per lliure. Està programat per la nostra supervivència. Llavors, què fa? El que fa és estar com un radar intentant fer, passant un escàner, un sensor, d'allà on nota o detecta amenaces. I davant de l'amenaça, el que fa és com identificar, provocar una reacció en el nostre cos per a que nosaltres això desencadeni una emoció i una acció posterior. No? Llavors, per què és interessant això? És interessant perquè nosaltres, al llarg de la convivència i tot el dia, aquest radar està encès. Llavors, en el moment en el que detecta una amenaça, nosaltres tenim tres estratègies de supervivència que són aquelles que amb més probabilitat podrem posar en marxa. Bloquejar-nos, sobretot aquesta passa si l'impuls és molt fort i molt inesperat, és possible quedar-nos bloquejats. De vegades tothom ha sentit això davant d'una mala notícia o ostres, ara no sé què pensar, no sé què dir. Això és bloquejar-nos, també. Una altra reacció molt probable és contraataco, no? De em pega, em pospego, no? O estic molt nerviós i llavors m'enfado, no? O sigui, és com aquesta reacció de ràbia, de pujada de la ràbia, és una reacció també que està marcada per aquesta amenaça que està detectant el nostre sistema nerviós, no? A vegades ni som conscients. I la tercera és el fugir, el sortir, fugir, i de vegades notem com ara jo me n'aniria. Si sóc un nen, ara jo em desconnecto, deixo de sentir. O tinc unes ganes i molta energia en les cames que sortiria corrents, no? I perquè ho veieu, pràcticament hem preparat una maldat pels nostres fills. Ells no ho saben. Jugaré jo el paper de dolent i miraré d'impactar amb ells per veure quina és la reacció sense que ells sàpiguen de què va. Per tant, jo crec que ho podeu veure molt, molt pràcticament. Sí, en aquest cas el que veureu serà ell, serà aquest estímul amenaçant, no? I llavors pensem que ells reaccionaran i a veure què passa. Marc, estem gravant, vale? Avui comencem amb nou espai de... Marc, estem gravant.
Marc, avui estem gravant la nova etapa de la química de la felicitat. De fet, gravem ja l'etapa del model ISOC, per donar eines a les famílies. I avui volem parlar d'una de les coses més... Marc, estigues atent. Segona toma, no tenim tot el matí. Pare, sisplau. Marc, avui comencem una nova etapa dintre d'aquests capítols. Pensa que a la gent li ha agradat molt el teu paper. I començar a gravar i a donar eines del que és el model ISOC, que sabeu que us heu parlat i us hem explicat amb famílies. ¿Vale? I dintre del model ISOC hi ha una part que és molt important, que és tot el que té a veure amb el... És que no em puc concentrar, Marc. Estigues quiet, tio. Si no sóc jo. Home, no puc ser... O sigui, o ho graves amb una cadira quiet o no puc concentrar-me en el que estem fent. I no era per divertir-se tot això? Era per divertir-se, però per divertir-se els dos, que només t'estàs divertint tu. No. Això és un rotllo fet d'aquesta manera així. Ja, i fent de l'altre només ens divertis tu. No. Escolta, no, en els altres capítols ens hem divertit tots. No. Però pot... Així que sí. Pot? Sí. No. Sí. Marc. Bueno, amb el Marc no era massa difícil preveure el que passaria. Dóna-li una pilota i dóna-li una miqueta de moviment i ja el coneixeu. El que probablement costi bastant més del que ens costi amb el Gabriel serà recuperar-lo. Vale? Vaig a per ell i explicar-li que tot era un muntatge perquè pugueu veure com es reacciona depèn de determinats impactes. Vaig a per ell. Va, doncs ja el tenim aquí. Marc. No ha sigut tan fàcil com sembla. El que té el cinema és això, que et permet que mitja hora que hem estat sembli que ha sigut un minut. ¿Vale? Ja t'he explicat que era una broma, ¿vale? Ens hem reconciliat, els mostrem com ens hem reconciliat, no? Sí? Marc, què t'ha passat quan jo t'he parlat malament i t'he pressionat? Pues que m'he enfadat i m'he anat. Bueno, que és una de les tres possibilitats que tenim de quan tenim un impacte i algú no ens senta bé. Sí? És així? Sí. Vale. Pots mirar a la càmera, que els estem fent les famílies? Gràcies. Detall. Escolta'm una cosa, quines són les altres dues possibilitats? Pues, bueno, la que he fet jo és contraatacar, després hi ha la d'escapar i després hi ha la de bloquejos. Vale. Tu has contraatacat i t'has escapat també. Bueno. Perquè és que no m'has donat ni temps a explicar-te que era una broma. Sí. Vale? Tu creus que si el mateix li fem al Gabriel, com creus que funcionarà? Es bloquejarà, jo crec, perquè el Gabriel... Bueno, no sé, suposo que es bloquejarà. El Gabriel és molt sentit, no? Sí. Tu a què tens tendència? Pues, a escapar-me o a enfadar-me. Sempre? No, és depèn de l'ocasió, depèn de la persona, però la majoria de vegades sí que tendeixo a escapar. Molt bé. Per tant, què és el que sempre us dic? Per tant, què és el que hem de fer sempre? Anar amb cura de com parlem a l'altra persona i quan algú no ens senti malament, també notar per què no ens està malament i posar un punt de pausa, el punt de pausa que tu no has posat avui, vale? Perquè no és fàcil, però jo crec que les famílies ho entendran fàcilment. No. Vale? Perdones? Sí? Una abraçada! No, l'abraçada me la fas a mi. Una abraçada! Adéu. Hola, pai. Hola, Gabriel. Marc, quina tal, Marc? I hem quedat parlant. Doncs, sí, estem gravant a l'aire. Mira, hem estat parlant amb el Marc també i preguntant-li. Avui estem gravant capítol de la química de la felicitat i estem gravant doncs, el model ISOC, que ja us hem parlat. Vale? I sobretot una de les coses més importants, que és l'impacte en el sistema nerviós. Vale? Tu recordes les tres possibilitats que hi ha de quan una cosa
T'impacta? Un comentari t'impacta? Una manera parlada que t'impacta? Tres maneres, Gabriel, ho hem parlat això moltes vegades. Gabriel, ho hem parlat moltes vegades. Doncs estem gravant. No, no posa aquesta cara. I hem dit que avui gravaríem això. Per tant, o ens posem seriosos o no té sentit que gravem. Vale. Que estic fent broma. Que estic fent broma. Escolta'm una cosa. Què t'acaba de passar? No sé, m'he quedat bloquejat. Has flipat. Vale. Sabeu que sempre parlem, quan us discutiu tu amb el Marc o quan el Marc s'enfada amb la mare i sempre parlem que depèn de com us diem les coses o depèn de com us dieu les coses, que hi ha tres maneres de reaccionar. Ara te'n recordes millor, no? Com que t'he apretat, t'has bloquejat. Si jo t'hagués parlat d'una altra manera, tu creus que t'hagués acabat venint al cap? Si t'hagués dit bé? Sí. I t'hagués donat més pistes i hagués somrigut? Vale? Si jo, la mateixa broma, que no era una broma, eh? Era una prova que estàvem fent. T'he fet a tu. Li faig al Marc, com creus que reaccionaria el Marc? No, no, digue-ho, digue-ho. No passa res perquè t'estiguem gravant, digue-ho. Bueno, contraatacaria. Contraatacaria. Molt bé. O sigui, tu tens tendència a bloquejar-te i el Marc té tendència a contraatacar. Oi? Molt bé. Gràcies i... perdona, una rossadeta. Vale, molt bé. I tu saps, eh? Vale? Vinga. Molt bé, famílies, doncs acabeu de veure de manera molt pràctica com pot reaccionar el sistema nerviós de la persona que rep un espai de comunicació com una amenaça. En aquest cas m'ha tocat a mi doncs, fer aquest paper. Heu vist la reacció molt diferent del Gabriel, ràpidament, com que és molt sentit, ràpidament he començat a veure que es quedava bloquejat, i la reacció del Marc, que de fet hem tingut que salvar les dues primeres tomes perquè el Marc fugia i contraatacava gairebé des de la primera toma. No ha sigut fàcil avui sostenir la gravació d'aquest capítol, però ens sembla que ha sigut molt pràctic, molt il·lustratiu i creiem que molt espontani també, de diferents maneres de reaccionar davant d'un impacte percebut com a amenaça. Davant d'un impacte i també davant de com ens impacten a nosaltres, no? O sigui, si veiem, els nostres fills són molt diferents, no? Cada persona tenim una manera de reaccionar de forma diferent i davant de diferents coses, no? Segur que en Jaume també s'estava posant realment molt nerviós, el seu sistema nerviós estava realment activant-se, quan el Marc estava allà, que no parava quiet, no? No volem fer molt llarg el metanàlisi, sí que volem que tingueu consciència de que tots estem sotmesos a molts estressors, que el sistema nerviós de tots nosaltres està contínuament buscant i cercant aquestes amenaces, no? I que les trobem dintre i fora de casa. És a dir, si tenim un to de veu elevat, si aquest dia hem dormit malament, si hem estat sentint notícies, si ens arriba una notícia que ens diu que alguna persona estimada està malalta o tal, és molt probable que això activi el nostre sistema nerviós i que aquell dia tinguem menys paciència o que ens dirigim en un to de veu més elevat, amb la qual cosa podem entrar en aquest tipus de bucles de funcionament a casa. És a dir, si el nostre fill és molt sentit, com el Gabriel, doncs poder té més tendència a bloquejar-se, anar a reaccionar, a no saber què m'estàs demanant i no saber què m'estàs dient. Llavors aquí respirem, tornem a establir un bon contacte visual, un bon contacte de tocar, si és possible,
això ha de ser molt a poc a poc, no? Per exemple, a una persona molt sanguínia, de molta reacció emocional i que s'ha enfadat molt, doncs no podem venir i dir-li estigues tranquil. Al Marc no li podem dir tranquil·litza't, perquè ja sabem tots el que ens diuen, bueno, posa't tranquil·la, no? Ja sabem que és el que ens passa, que normalment això també és una amenaça per nosaltres i ens en sent més, no? Doncs siguem molt conscients de que moltes d'aquestes coses poden estar passant alhora. Estem en modo on continu. I ha de ser així també per la nostra supervivència. Però el modo on continu no ens deixa, no ens permet crear els millors climes de comunicació si no som conscients. Per tant, molta paciència, respirar, molt ser conscients i pensar quan diguem algo en els nostres fills o els nostres éssers que ens envolten, ser molt conscients de com impactarà per la situació que estem vivint ja de natural, però també per la situació que estem vivint, com impactarà a la persona que ens diguem. Aquest és el missatge que avui us volíem transmetre i és la informació que us volíem donar. Sí, i també enfocar-nos. Enfocar-nos en que volem sortir d'aquest confinament, volem sortir d'aquesta pandèmia tenint relació i relació d'estima amb tothom que ens envolta. Llavors, si volem això, hem de tenir-ho molt present també dintre de les nostres reaccions naturals familiars. Estigueu bé. I els pares us faràs bé capítol aquests. Però tot i així, una super abraçada! Fins la pròxima!